Sense tocar, Escolta, però què fas? Però vols dir? És que em sembla una mica exagerat, no? Jo ja us ho vaig dir, que em semblava petita, que jo el que volia era fer-la una miqueta més grossa, i ja està. No, és que no entenc què està passant. A veure, no sé si m'explico, que jo només la vull fer més grossa, que sigui més gran, per poder fer més coses, però és que així de petita, que arribi a tothom, que tothom quedi satisfet. Poder fer presentacions, xerrades, col·loquis, oi que m'entens? Sí, és que no és tan difícil. I també vull fer tallers d'escriptura per a totes les edats. Amb històries ben travades I amb un bon desenllaç. La vull més grossa! escarxofes tendres i bones, gotes, gotes, gotes. Tallers artístics de tota mena i per totes les edats. Més gran. Jocs de taula i jocs de rol. Trading Card Games. Crític, guanyes 4 punts de 100. No, home, no, que em fotran fora! Sí. Contacontes, activitats infantils. Quan un pispalibres va arribar volant. Bon dia, Eulàlia. Au, aquí el tens. Franxo, què t'ha passat? Com has arribat aquí? Mira, jo és que tinc idees i penso coses. Sí, està clar, tranquil. El diagnòstic és clar. Tan petita. Si no la faig una mica més gran, no puc fer res. A mi m'agradaria això, més grossa. Així pots fer més coses. Va, Sí. ja n'hi ha prou. Anem cap a dins. Bueno. Saps què? Estic pensant Que la faràs grossa, sí. Sí, Ja ho sabem. la vull fer més gran. Ja. Sí. Sí. I això, Clar, sí. clar, més gran. Sí, molt. Sí. T'entenc.